Estàs preparat per llegir això? Els corrents ens empenyen d'un costat a un altre. Ens perdem entre les dificultats, sense saber quina direcció prendre. I si existís una llum que ens guiés a bon port? Doncs aquesta llum existeix. Llegir protegeix la ment. Ministerio de Cultura y Deporte. Gobierno de España.